Hola, companys! Avui visitarem a uns amics a l'altra banda de l'estuari, a Carrifergus Marina, una altra marina excel·lent a tan sols 6 milles de Bangor, al costat nord del Belfast Lough. Hi ha pubs, restaurants i locals de menjar ràpid agrupats al voltant del port esportiu, de manera que no cal caminar massa per trobar el que un necessita. Avui no tinc Ian, i encara que Claire pot ajudar en cas d'emergència, això és una pràctica de navegació en solitari. Per abandonar el pantalà, deixo el motor en marxa lleugerament endavant i primer desconnecto els springs. La línia de popa manté el vaixell en posició. Mantinc el timó virant a babord i ara puc desconnectar tranquil·lament la línia de proa. Com veieu, el vaixell no es mou ni un centímetre i només estic connectat per una línia, la de popa. Ara desconnecto la línia de popa i el vaixell comença a avançar. És el moment de redreçar el timó per allunyar-me una mica del pantalà. Sí, Claire, marxem, d'això es tracta. Ara es desperta, ja us vaig dir que això era navegació en solitari. Spanish dance and you're doing the food. Oh, good, great. I'll do the sangria. Okay. Okay, I got the automatic pilot and I got the controller. I got to put the fenders. Just stay here and you see somebody comes or something, okay? If we're going too much out of route. Utilitzo el control remot del pilot automàtic per sortir a treure les defenses. Aquest control em va costar menys de 60 lliures. Ja posaré un vídeo de com muntar-ho, si us interessa. Crec que el de Remarín, l'oficial, surt per unes 500 lliures. Bé, tècnicament no ho estic fent sol. Com veieu, Winter m'està ajudant. El motor va començar a fer un xiulet intermitent. Aquest problema el resoldrem en el següent episodi. I put this extra oil in the motor, but it's still doing the bit. No. Subscriure-us per descobrir què passa. Could just be a problem with the sensor itself. I think it's the oil. Hissant la vela major en solitari. Fàcil! Amb el winch elèctric i el control remot. Ara toca el torn a la llenoa. Aquí no hi ha ajuts. I take everything out and you put everything back in that places. Mama. You know? 1 second, please. Here, sorry. Here, baby. Here. That's okay. Lie down. That's a good boy. Perfect. Better going making them go that way, Chad. Eh? Better making them go that way. Get tonic to that. And it slipped. Sweet fall slip. Bueno, provem aquest sistema de càmera. Tenim el capità Winter. Hello, Winter.
avui ve amb nosaltres Claire i el Xavi. I anem a vela a fer una volta per Belfast i a Carrickfergus. Un viatge curtet, a visitar uns amics. I dormirem allà. Mira quin dia més maco. Preciós. Maco, preciós i regalat. You know who is he is? No? I a les veles va sortir bé. A veure ara la virada. Què tal se'm dona en solitari? El tutac. Aquí no ve. Per començar, m'he equivocat d'escota. Aquesta és per la vela major. I ni me n'adono. Y se ha enganchado. Y se ha enganchado. No, Mierda. no s'hi ha enganxat. Encara està subjecta per l'escota. Ok. I need to go to the front, okay? Sí, ves, En ves. seco? Ves a la proa. A veure què trobes. No, no surt. Què deu passar? Está enganchado ahí en algo también. Aquí hay un nudo también, coño. No, encara no me n'adono. I això que la botavara quasi em dona els morros. No, es este. Ay, señor. Coño, estoy aquí. Antonio, Cogido. he dit Que me he Antonio. equivocado de cuerda. Esto es lo que pasa. Ay, Per fi. he quitado la mayor. Qué tonto que soy. Qué tonto, papá. Encara no he acabat la maniobra. No, que no hay motor. No hay motor. A gastar batería. Vale. Estamos. Ahí no va. ¿Eh? No, encara no està ok. Esto más manshit. Ok, no. Bye-bye. Push me through the dog is comfortable. Yeah. You know this, Winter. Why are you getting on so late? Bé, un error que pot tenir qualsevol. Oi? Okay. Fenders on. I can see the light now. You want to put these fenders out too? Yeah, the ones at the back, yeah. Very good. Just that little twist around sometimes, he loses his footing. D'alguna manera, Winter sempre sap quan estem arribant a port i li agrada perseguir per la proa. Jo crec que li agrada que el vegin quan estem arribant. Close to here, too, Claire. I know.
No, but it's closer here. It's Ah, alright. yes, I have to turn. Just get it in the middle and then turn back. Yeah, but I might have to go backwards. In order to get there. Is it not these ones that are free? Yeah. Okay. Go backwards. What way's the wind pushing you? The wind is pushing me this way, so if we can get the first one, will be enough. You know? Yeah. Porque no sabemos cuál es cuarto, 14 o 15, so supongo que será este. 14, 15 y 16. Entonces el 14 será lo que está al lado del barco. Al lado del Hammerhead, no? Ya. Y estos son 15 y 16. Preferim, sempre que podem, entrar de popa al pantalà. És molt més fàcil per desembarcar, especialment per el winter. Do you want me to get down the ladder? No. 14, 15 y 16, perfect. So let's go this one. Yep. I think the wind is going to use. Yeah, Push us on. Want to be- Bloody dog. no problem. You know. Gonna jump off the bastard. What do you say? Right there, just lie down. Can't see with the dog. Saca esta cuerda. Sacar. Ah, ya está, no pasa nada, Claire. Vamos para. Me lleva. Dices sacar. Me lleva, ya está. Sí, sácala y ponla al otro lado. Déjalas. Ara, al revés que a la sortida, deixo el motor lleugerament en reversa i s'aguanta contra el moll. Jo em baixo i agafo la línia prèviament preparada per controlar la proa. És molt fàcil, perquè el vent em porta contra el moll, però estic preparant un vídeo amb amarratges en solitari contra el vent. No us ho perdeu! You can put it now in the middle. You can put it now in the middle, the power. Neutral. Sí, ahora se va, pero ya está atado, ya no va a ningún lado. Okay, perfect. Now it's going this way. Perfect. We're in Carrifergus. Winter? Al llarg dels anys, el port esportiu s'ha guanyat una reputació mundial per l'excel·lència de les instal·lacions i el personal amable i expert que està a punt per rebre'l les 24 hores del dia durant els 365 dies de l'any. La seva marina, amb 300 amarratges i tots els serveis, ha guanyat el prestigiós premi 5 Gold Anchors i l'estatus de bandera blava europea. El port de Carrifergus, que ara forma part del complex de la Marina, es va construir alhora que el castell. El castell de Carrifergus va ser construït per John de Courcy l'any 1177, com la seva caserna general, després de conquerir l'est de l'Ulster i governar com un petit rei fins al 1204, quan va ser enderrocat per un altre aventurer normand, Hugh Lacy. Des de la seva posició estratègica sobre un promontori rocós, originalment gairebé envoltat pel mar, el castell dominava la badia, llavors coneguda com badia de Carrifergus, més tard coneguda com Belfast Lough,
i els accessos terrestres a la ciutat emmurallada que es va desenvolupar sota la seva ombra. There's a face up there, Charlie, in that Hmm? window. What? There's a face up in that window. Is it? Yeah. Looking down. Right. Beetlejuice? Oh, Beetlejuice. You taking photos? No video. You don't make, no? Mention what we were talking about. It's all blue. What's the blue light? The blue light. Who's video? Where is he? The Jarvis there, you know, Jarvis. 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 He's Oh, wee man. Oh, he looks like... Tot plegat, un cap de setmana espectacular, tot i que a prop de casa. Bona navegació, bons amics i bona companyia. Carrie Fergus ens ofereix un descompte com a membres de la Bangor Bear Holders Associations i val la pena. Segueix-nos al canal. La setmana vinent repararem aquest pitet que fa el motor. I tenim molts projectes per ensenyar-te. Manteniment del motor, com instal·lar el comandament a distància per al pilot automàtic i un altre per al molinet i cada cop més i més idees que se'ns van ocorrir. Fins aviat, amics!